Bé, doncs ja estem aquí i avui vull fer un homenatge a recordar a una gran persona, un gran còmic, algo impressionant, el senyor, el senyor i ben dit senyor Gila, que estarà allà dalt, segurament allà al cel, com no, aquest pedazo humorista, a vegades no prou entès, però jo crec que sí, que al final tothom, tothom l'entenia i tothom l'estimava. Perdoneu, Porque imita que todo es imposible... pero va a ser el poder... Y va a hacer una pedita humanacha al señor Gila. Con perdón, Gila. La van. Oiga. Sí. Estoy aquí en el parque natural de corrupción de arriba. Sí, abajo hay poca. Tiene que ser arriba, porque si no hay poca. Sí, estoy con el. el vigilando lo del culubrí... Esto para mí y esto para mí. Todo para mí. Sí. No, yo quería una conferencia. Para hablar con el rey. El, el rey. El, el rey. No, el, el este no, el otro. El jubilado. Ese. El rey. ¿Cómo? El rey de la gamba. No, no. No, no. El rey de la escopeta. <laughs> sí. Ese. Ese. A ver si me puede usted dar conferencia. Yo quiero hablar. Sí. Bueno, aquí todo tranquilo. Aquí estamos observando. Bien, bien, bien. Todo bien. Los conejos bien, sí, sí, mucho conejo, perdices también hay, sí, mucho animal, animales mucho, sí, sí, arriba y abajo, sí, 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 todos, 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 todos roban, todos comen, sí, roban la comida de, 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 de los payeses, sí. Bueno, a, a ver, oiga, aquí ¿cómo? sí. Soy un ciudadano de a pie. Bueno, ahora estoy sentado porque aquí me canso mucho, ¿sabe usted? Tengo varices en los pies y tengo un callo y un juanete. Entonces, el callo cuando se cabrea con el juanete, el juanete le dice: Te voy a joder, y entonces es cuando me duele más. Después, como aquí hay un poco de nieve, me da la reuma. Sí, no, la, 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 no, la manuela no, la reuma, la reuma, sí. La reuma me da y me duele más aún la rodilla también, un poco. Sí, uno ya tiene una edad. Sí, y por eso estoy sentado. Sí, yo soy un ciudadano de a pie que quería hablar con el rey. Si sí, puede ser. Bueno, no, no soy, no tengo recomendaciones, no, no tengo carnet de partido, no tengo nada, no tengo dinero, no tengo trabajo. Pero como tenemos un rey, un campechano, digo a lo mejor, sí. Bueno, y después también quería hablar sí, me han dicho que el, el nieto del rey es el que le gusta jugar con escopetas, ha sacado un, un, un manual de cómo de cómo disparar sin hacerse daño, y si se hace daño, poco, sí, y también quería manual ese, el primer volumen del segundo. Bueno, me espero, sí, sentado, sí, ya lo estoy, sí. <laughs> bueno, me va a llamar, que ah, se pone, que ya está aquí, ah, vale. Muchas gracias. Ahora sí que creo que todos los españoles somos iguales, sí. Oiga, eh, eh, sí, no, yo quería preguntarle a usted cómo puede hacer un, un ciudadano de a pie que no tiene dinero, ni carnet de partido, ni enchufe, mmm, si puede ir a, a tirar cuatro tiros ahí, eh, no sé, en África, ahí, esto está muy lejos de África, mmm, yo con ir a Murcia me conformo, pero si hay que ir a, a África, pues, pues si hay que ir se va. Pero me han dicho que andando mmm, lo tengo un poco jodido. Y nadar poco, mmm, volar menos, mmm, no sé. Si puede ser, yo con Murcia me conformo. Sí, o Albacete. Sí, era para ver si podía hacer uno, una, un, ¿cómo se llama? Una, una expedición de esa, una caza. Caza mayor, no, menor. Porque yo ya soy un poco mayor y ya con tanto. Sí, de, de hecho nosotros no cazamos, somos anticaza. Pero le tiramos cuatro chucherías a los elefantes y a los tigres y se ponen contentos. Y así pues lo vemos en el, sí, y vamos con el chip ese y vemos a los elefantes y a los, sí. ¿Y usted qué tanta experiencia tiene con eso de los elefantes? A ver si nos puede echar un enchufe. O oh, cuando vaya a las Naciones la Unidas, pues me, me recomienda. Soy el manolo, el Martínez. Sí, ese, ese. Sí, ¿cómo? ¿Qué, qué, qué broma es esta? No, yo no estoy haciendo broma. Que pues usted no es el rey. Ah, no, ¿con quién estoy hablando? ¿Con el Bedel del Palacio? Hombre, pues ya veo que ahora sí que, que veo que aquí hay categorías, ¿eh? Aquí hay mucha categoría. Yo pensaba que hablaba con el rey. Ah, pues no, que no puedo hablar con él. Que tengo que echar una qué, una instancia. Una, una, una. Bueno, pues nada, yo no sé. No voy a echar instancia, no voy a hacer nada. Voy a seguir vigilando aquí. Aquí estoy en el Parque Natural de Corrupción, las de arriba y de abajo. Sí, hay mucha corrupción. Sí, mucho frío, mucho monzón y sobre todo corrupción pero ahora dice que lo van a arreglar han entrado los ocupas y eso sí que lo tienen claro los ocupas lo arreglan todo sí señor ellos ocupan y se ocupan de todo por ella lo dice ocupan ocupan los cargos ocupan y se ocupan de todo lo que nos preocupa y ocupa a la gente y esto lo van a arreglar todo se acaba el chollo aquí de corrupción. se van a bajar los sueldos ellos no van a cobrar van a pagar para poder estar sí hay una alcaldesa que dice que yo pagaré cada mes un dinero para poder estar. Va a ser la primera en apoyar y en arrimar el hombro. Ella va a pagar para que todo el mundo pueda ocupar. Eso, ahí, ahí me gusta. Ese, eso sí que está bien, ¿eh? Ya y está bien, hombre. Exactamente. Pues nada, yo aquí esperando a ver si me llama el rey, el saliente. No, el entrante no. El entrante no, porque tiene mucha faena y tiene muchas cosas que hacer, pobre hombre recepciones, uh, uh, uh. viajes, uh, uh, uh. y a de ese no le gusta la caza, yo necesito consejos de caza, sí, mayor, eso. Y, y el rey, sí, bueno, también delíquese un poco, porque no tengo novia, sabe usted, yo mejor el rey me podría dar algún consejito para ver cómo se liga, porque también tiene experiencia en eso, me parece. Y nada más, me voy, sí, Ale, <laughs> que me llamará seguro, eh, sí, dentro de 10 años o 15, vale. <laughs> Bueno, muchas gracias, ¿eh? gracias por nada, pero bueno, bien. vale, pues venga, voy a seguir viendo los culubri. Todo para mí, todo para mí, todo para mí. Ale, arriba España, ale, ole, adiós, adiós. Miren, ahora sí que anhelanme que estas noticias curiosas nos agradan tanto a Amanda, Alinashi, Montaña, bienvenido. ¿Qué tal, Josep? Bé? Notícies curioses. Sí, sí, avui home. sí, avui porto notícies curioses. Sí, sí. La setmana passada va ser un, un abans de la nova temporada, la meva secció que faré Challenge, no. però aquesta setmana em despedeixo amb no. estem, les notícies. Estem molt contents perquè portem molts anys en el gato, eh, perquè ve Nadal, perquè ve l'any nou, perquè tenim esperança... És una època maca. És una època molt, molt maca. Sí que a vegades hi ha moments, eh, aquests moments de tristesa però després ve ja el temps d'alegria, de joia... Sí, es... Passa amb família, riure... Exactament, sí. Sí, però sempre... Clar, no vull no, aguardar la fiesta, no? però sempre queda que raconet perquè saps que hi ha gent que, evidentment, no està bé o ho passa malament, però bueno, Força a tots, Exacte. alegria i molt d'amor. Que amb l'amor es cura tot. Es cura tot, exactament. Sí, i, va, força. Bueno, anem a començar. Avui comencem amb, amb notícies curioses. No porto el Challenge, com la setmana passada. Serà un, un avanç per la pròpia temporada. Anem a veure unes imatges de com... Saps jo que dius a vegades frases que són en sentit figurat, que no no te les has de prendre al peu de la Home, lletra. Eh? Ah, sí. Doncs, anem a veure unes imatges de com serien les coses si ens les prenguéssim al en, peu de la, de la lletra. La primera és aquesta, eh, un screenshot. Bueno, el pròxim dia que et demani una captura de pantalla, no facis com aquest que sacat sense mòbil, el pobre, ja sí, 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 no no podrà utilitzar-lo més. El següent és aquest, viendo la Copa del Mundo. Aviam. Bueno. Espero que els campions del Mundial d'aquest any no aixequin aquesta copa. No. Sí, suposo que, que serà una altra. Ara una altra per quan se'ns escapen les coses de les mans. Eh? A veure aquesta. Ara que fa el fred, ara que fa tant de fred i que neva a vegades, doncs pues, eh, ha al tanto que hi ha dos pies de nieve. Anem a veure. A veure. Eh, I ara la següent notícia, Josep és per tots aquests fanàtics i fanàtiques del Justin Bieber. Allà. Els hi porto una notícia, ara que venen aquestes festes de fer regals, i és un niot inflable del Justin Bieber. Baya. Què et sembla? Un ninot. Un ja ninot està. inflable. I ja està. Sí, sí. Ja, en bueno, lloc de ja. tenir una nina inflable, doncs parelles. Pues, o parells, també. Bueno, que és una mida estàndard. Mi, sí, tamany real. I sí, tamany real d'ell. Sí, sí, sí. Tot. Ja. Sí, això diu la notícia, que s'han esmerat en que fos bastant real. Jo, la cara del ninot, anem a veure-la, jo no li veig molta, molta similitud. Però, bueno, l'han fet d'un metre, metre 60 d'alt. I res econòmic. Quan diries que ens pot sortir un ninot inflable del Justin? No sé, 30 euros. Bé, bueno, has tirat una miqueta a cor, no? no Diré sé, que, que no el pagaria. pots adquirir, Vale? Eh, per 1.000 euros. Per 1.000 euros? Sí. Com ho veus? I no s'assembla? No acaba I no, de ser... I no parla? <laughs> no. Eh, el vull. Li treus tu el rendiment que vulguis. Però... Pues, has de tenir molta imaginació. Jo no sé. I diners. Molta imaginació i s'obre per pagar mil euros has de tenir molta imaginació i ser una mica tonto, en perdó, eh? Però no dir una altra cosa. Sí. En perdó, eh? Ho respecto. Doncs pues bueno, ja ho sabeu, tots aquests believers i believers. Home, no, perquè no, si, no si, se... bé, bueno, no. si tu dius, mira, és si que és una rèplica clavada, no sé què, mou, parla, no sé què, t'acompanya, va a prendre un cafè amb tu, vale, llavors dius mil euros, vale. Com, com si fos un robot. Sí. Però si m'has de dir que és de plàstic, que no s'assembla, no, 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 que no és... fos res, que no parla, que no xiula, que amb no piula. L'han fet amb els últims materials i tot, però un not inflable. Ah, això és que, van a la platja els domingueros el porten. Ah, no? Els, domingueros. Sí, que és que aquests de la paella, home, que van aquí a Calella, a la paella. A la paella, sí. Eh? O són com els pixapins que van a la muntanya a buscar bolets. O els pixaboia, aquests que tenen, no ricos, que aquí, aquí, tenen un barco. Sí i el treuen, com que no en saben, el foten allà a 200 metres a la boia, a pixar boies. A pixar boies. Aquesta no, és bona. Aquesta és molt bona, no l'he inventat jo. Eh? Te inventat. Em sembla, eh? Perquè... Posarem copyright. Copyright, ara. perquè... Ja el podem posar ara. Copyright de la Martínez. A, a molts amics que tenen baixer dic hi ha molts pixar boies, eh? Què és això? dic, ostres, no ho saps, no? I llavors els explico. I dic, conya, doncs, pues, l'havíem pensat. És bon, és, Va. és bona. Va. Vale. I, per últim... Bueno, hi ha molta gent que la, també li agrada prendre's una copeta tu, t'agrada el whisky. Jo fora de dinars, de menjars, no, estem jo total. Bueno, pues... Ara, dinant una miqueta, una cerveseta, eh? Ja, Però fora no. No, fa mal, una copeta no. no, fa mal. Doncs, pues, eh, ja aquest, aquest bar té una estanteria que està ben repleta, té el rècord Guinness, de fet, de tenir eh, la col·lecció més gran de whisky del món. Home, com, perdona, com per exemple a Las Vegas de Mataró, Cater, la, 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 la col·lecció de No sé la... si té el rècord Guinness, però jo crec que si s'ho sí, sí, planteixen... Sí, sí. Si s'ho planteixen, no eh? guanyen, anar eh? Anar eh? Tenen més de 600, o sigui, són sí, sí, unes quantes. Sí, sí, sí no quan podem... tu quantes. les van anar a filmar, no? Exacte. Imagina't. Imagina't. Bé, doncs anem a veure aquests dels whiskies. Anem a whiskies. Bé, bueno, doncs, pues, Josep, fins aquí la meva última temporada de 2017. Bueno, home, amb, amb més amb ganes per amb començar... Amb ganes de 2018, el 2018, ja. eh? Molt bé, doncs, m'agrada perquè tenim ara un equip així molt jove, amb moltes ganes i amb molta il·lusió. A les coses s'han de fer amb il·lusió, amb, amb ganes i amb il·lusió i no. passar-s'ho bé. I sobretot perquè cada dia tenim més, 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 més espectadors que ens segueixen. A vegades sí costa una mica pels horaris, però bueno, tot s'ha de dir. Però sé que ens veuen molt i que, bueno, i us agraeixo molt quan uh, vaig per on anem, no?, tots els equips. Que, que anem pues, a Matarona o a Tordera o on sigui, que sigui, que sigui i veniu i em dieu, perdoni, Eh, que li molesta, no, home, no. Primer, de tu, ja va entrar el Martínez del Gato. I segona, què ens ha de molestar? Al contrari, ens fa feliços saber que arrel de tot el món ens podeu veure i que quan ens reconeixeu, doncs és una, alguna de les maneres de de, de reconèixer doncs, aquesta feina que fem aquí a Marte Moltes gràcies a tots i, de veritat, pugueu dir-se quan vulgueu i felicitar nos o, dir, mira, no m'ha agradat, però vayem el <laughs> tal, sí. ve, més, veiem el programa. I sí, l'any que ve més i amb més ganes. Més molt bé, bé. més estressats. Molt bé. Doncs ara anem a... O aquest grup, no te'n vagis, Nachi, perquè anem a veure aquest grup que és insan en joc. Ah, eh, que bé. ens ha agradat molt. són bons. Som són, molt bons. bons. Tots els que venen perquè són bons, eh? Per això, tants. Ojo, ojo. Ojo al gato i ojo al dato. Bé, doncs anem a insan en jocs. When you came in, the air went out. And every shadow fills up without. I don't know what you've done to me, but I know this much is true. I wanna do bad things with you. I'm the kind to sit up in this room Your cheek and eye fills up with blue I don't know what you done to me, but I know this much is true. I wanted you back. I won't wanna do bad things with you. I don't know what you've done to me, but I know this much is I want to do bad things with you. I want to do bad things with you. I want to do real bad things with you. Bé, doncs, ara sí que ens podem despedir. Ara eh, ens despedim. Sí. Tenim, tenim més companyies. Amb el Marc, amb el, Reno. Mar, I què tenim aquí? Això? I què és això que tenim aquí? Què és això? Rudolf. Eh, eh? És? Rudolf. Ah, home, això és el I bé. Això jo. <laughs> sí. Bé, bueno, doncs, mira, esperem una cosa. I això és improvisar, que aquí mai improvisem, eh? Jo no. us dono fe que aquí tot va guionitzat. Però ara els hi faré una mala jugadeta, petita, eh? Cada un que digui una frase per despedir-se del programa, va. Això és improvisat, eh? Vinga. Tu què diries? Jo, la meva. Si va veure no conduïu i si conduïu I dir, no Tens fàcil, eh? Jo tenia fàcil. Eh? Ei, el Marc, ara què diu el Marc? Va, la meva frase no, no serà tan poètica, però és un agraïment al programa, ja que ha estat un bon començament i espero que, que segueixi amb aquestes ganes i aquest bon, tracta de tothom. Molt no bé, moltes gràcies. Ara, Albert, va. Ai, jo, és que, o sigui, m'estic mirant allà el, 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 combo, el combo aquell. No, i... no, però tu te'n recordes de, del, ui, a l'Aruix la, a fent sí. el vasó leche con galletas, eh? que, eh, res, que esperem... Però què què fas com riu. aquí, riu. baix? Mira com riu. Que Aixeca'm una, una mica. Aixeca'm una mica. T'has sentat amb un tamboret. Ara, oh, que t'aguanto. Que... Ara ah, sí. Ara. Ara. Està perill, però fes una res. mica. Eh? Sí, Digues alguna cosa. És una part del cos. Va, que... Eh, res, que ens veiem a bueno, la, la nova temporada, el 2018, Va, que, penses, que ha, estat, ha, estat, ha estat genial amb Psst, clar, tot l'equip i tot les, noves, cap, les noves incorporacions. El que el què? Estan etiqueta. Sí. S'ha de tornar. S'ha de tornar que està la tenta. És veritat que és, de lloguer. Estàs jugant, tu. Eh, tindrem... Si es trenca, tindrem... tindrem que apagar, eh. Un moment, espera, espera, que sona. <susses> Tindrem el, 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 Com es diu? El de les patates. ah, sí, el Joan. Sí. sí. I, a la piedra. Ho tenim tot. A la piedra. Lucre Joan li ha de fer una entrevista a Maria la piedra. no, perquè el Joan és molt trempat, eh? Cuidado. Ah, sí. que... sí, no sé... Despareix de tu. Cuidado, que, uf, que pesa. Aquest tio pesa. Bueno, doncs ja veieu que això no estava guionitzat. Tot sí, però això no. Gatos i gatos cessades, de la veritat, us estimem a tots. Gràcies per quan ens veieu per i ens... Uh, que ens... Que... Aquí sí que no doble micro, doble micro. Ah, veus? Jo segur que l'hem xufat. I jo perquè aguanto aquest micro. <laughs> Coses del directe. Gatos i gatos cessades. Vinga, ho diré amb una frase. Us estimem a tots, us necessitem a tots i us veurem a tots l'any que ve i anem incorporant a tothom que vulgui en aquest gran programa petit però molt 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 gran i amb un cor així. Vinga, un pató. Bon Nadal. Bon Nadal.